És una sorpresa. Uau, aquesta és la teva habitació? Que guai, no? Merci. M'has comprat un regal? Evidentment. Sí, m'has ajudat moltíssim amb la sol·licitud. Obre'l. No sé què dir. No has de dir res. Només escriu sobre nosaltres. Ho faré. Sento que no puguem venir al teu aniversari. Tranquil·la. A mi em sap greu que tu hagis d'anar amb el teu pare. Estic de tan bon humor que ni ell m'ho espaiarà. Sento que per fi vaig bé. Vas bé? I a tu com et va? Quan et vaig conèixer eres un nen petit espantat. I ara mira't amb aquest traje. Sembles un atractiu escolar anglès. La Maria t'ha estat mirant avui. Ingenus. Sou els pitjors. Mai us veiem venir. I els nostres pares us adoren. Sou un perill afegit. Doncs no m'ha servit de gaire res fins ara. Mai has tingut nòvia? Ni tan sols una amigueta a la primària. No. Mai has donat un petó amb una noia? No. Tu? Que si m'he morrejat amb una tia? No, bueno, el teu primer petó. Tenia 12. Es deia Robert i venia sovint per casa. Va ser el teu primer nòvio? Era el jefe del meu pare. Saps? Jo abans ho feia amb tios que em tractaven com una merda. I m'emborratxava sovint. Però ara sento que tinc una oportunitat. Inclús puc anar a la universitat. Clar que sí. Ja aniràs. Ho penses de veritat? A la meva tia li van fer el mateix. I des de llavors que no està la mateixa. M'hagués agradat conèixer-la. Era la meva persona preferida. Fins ara. Charlie, sé que saps que ho he deixat amb el Marc. I que no estic buscant res. Però m'agradaria oblidar-ho per un moment. M'agradaria que la primera persona que et donés un petó t'estimés. T'estimo, Charlie. Jo també t'estimo. Tot bé? Avui he dinat amb el Marc. Sí? M'ha dit que li sabia greu i que vaig fer bé de tallar amb ell. Però mentre conduïa tornant cap a casa em sentia tan petita. Només pensava, per què jo i la gent que estimo escollim a gent que ens tracten com si no fóssim res?
Acceptem l'amor que creiem que ens mereixem. Llavors per què mai m'has demanat per sortir? Pensava que tu no volies. Vale, però tu què vols? Jo vull que tu siguis feliç. Charlie, jo no puc sentir això. És molt maco tot això que dius i el que fas. Però no pots simplement seure aquí i posar la vida de tothom per davant de la teva. I pensar que això ja val com a amor. Jo no vull l'amor platònic de ningú. Jo vull que a la gent li agradi la Sam. La Sam de veritat. La real. Jo ja sé qui ets, Sam. Mira, sé que sóc callat. I que potser hauria de parlar una mica més. Però és que si sapiguessis tot el que em passa pel cap constantment, tot el que penso, veuries que no som tan diferents. Que hem passat per les mateixes coses. Però tu no t'has de sentir petita. Tu ets preciosa.